Benvingudes i benvinguts a La clau de la nostra història, programa 172. Voler fer un programa de 25 minuts parlant de la història de la cuina catalana és intentar un impossible. La cuina i l'art de cuinar és tot un món d'experiències del qual han parlat gran quantitat d'autors, molts d'ells de renom, noms com Josep Pla, Néstor Luján, en Joan Perucho, Manuel Vázquez Montalbán, en Josep Lladonosa, en Jaume Fàbrega, l'Ignasi Domènech o en Pere Sans són alguns dels escriptors que han escrit des de diferents vessants sobre aquest món extraordinari de la cuina. La cuina catalana és una cuina molt elaborada, que demana temps i paciència, que és el resultat de migracions i d'emigracions. Una de les més importants, sens dubte, la descoberta i colonització del Nou Món, que va abastir de nous productes la cuina tradicional. N'hi ha un fotimer, el tomàquet, la patata, la xocolata, la llista seria interminable. Jaume Fàbrega, considerat el primer escriptor gastronòmic de Catalunya, escriu que la cuina catalana ha estat capdavantera durant moltes èpoques de la història. Cita sobretot dos períodes d'excel·lència. El primer entre els segles XV i XVI, dels quals es troba documentació del menjar i dels costums de l'època a càrrec de Francesc Eiximenis i com a màxim exponent culinari el mestre Robert, cuiner de la cort de Nàpols, la més refinada de l'època. També des de la cort vaticana, liderada per la família Borja, la cuina catalana es va situar al centre del món durant aquests segles. Fàbrega situa el segon període d'excel·lència en l'actualitat, a partir de la sortida de cuiners de la talla de Santi Santamaria, Carme Ruscalleda, Ferran Adrià o els germans Roca. En la història de la cuina catalana hi podrem trobar detalls destacables, com per exemple que la forquilla a la nació catalana ja era utilitzada en ple segle XIV, quan no és fins al segle XVIII que no esdevé d'ús comú a la refinada cort francesa de Versalles. En aquest impossible que ens plantegem avui parlarem, entre altres coses, del llibre de Saint-Subi o llibre de totes maneres de potatges de menjar, un receptari medieval de l'any 1324, un dels manuscrits més antics d'Europa, o del llibre de parellar de menjar de mitjans del segle XIV, el llibre del coc del mestre Robert, Rupert de Nola, cuiner del rei Ferran I de Nàpols de finals del segle XV, del capítol Com usar de beure i de menjar, de l'obra Lo Cristià, de Francesc Eiximenis, de 1384, o d'altres llibres de receptes, com La cuinera catalana, del 1835. I ho farem amb en Víctor Cucurull, el nostre assessor històric del programa i director de la Fundació Societat i Cultura. Víctor, com hem dit, doncs fer un programa de 25 minuts per parlar de la cuina catalana, això és una empresa gairebé impossible, no? Som uns insensats, però com que ja portem, diguem-ne, alguns anys acreditant-ho, ja no ens vindrà de nou. Sí, ens posem a intentar explicar una cosa literalment impossible, que és aquesta història de la cuina catalana. La cuina catalana té unes arrels profundes, com ja has dit tu en la presentació, que a més són arrels acreditades, perquè tots els grups humans, totes les nacions, tots els pobles i totes les famílies i a cada casa, per dir-ho així, s'ha cuinat des de, evidentment, fa milers d'anys. No tant. Des del Neolític cap aquí, diguem-ne, i per tant és evident, almenys això és el que ens consta, diguem-ne, no? És evident que la cuina és una de les activitats més vinculades estretament a la vida de les persones i dels grups, diguéssim, humans. Però clar, què ens passa amb la cuina catalana? Dues coses que ja les coneixem. Un, que nosaltres anem avançats en el temps, això que comentaves de la forquilla és un fet cultural d'una transcendència molt més gran del que pot semblar així d'entrada, que sembla una anècdota, no? És a dir, que al segle XIV a Catalunya es mengi amb forquilla, ostres, doncs és una cosa que ja dic, per comparació, els més refinats dels refinats, que eren la cort de Versalles, no els hi va arribar fins al segle XVIII, aquest hàbit, no? Hàbit que és higiènic, que és pràctic, etc. És a dir, el ganivet és un estri que sí que ja es feia servir de sempre, però la forquilla, per agafar el menjar, per poder-lo tallar millor, etc., això és una cosa que indica un alt grau de civilitat. Però no només això, és que resulta que pràcticament, i això hi estan d'acord la majoria
dels autors que han dedicat els seus treballs a investigar i a estudiar i explicar com ha sigut l'evolució de la cuina, parlem a nivell europeu, per exemple, tots coincideixen en dir que les arrels són catalanes, és a dir, el llibre de Saint-Subi o aquests altres que has citat, com el llibre de Parellar de menjar o altres, o, per exemple, els treballs que ja va fer en el seu moment Francesc Eiximenis, a finals del 14, doncs indiquen ja un nivell de coneixement i de pràctica culinària molt avançada. De fet, totes les cuines que es van fent i que són conegudes històricament, italianes, franceses, alemanyes, etc., es basen gairebé totes en els tractats, podríem dir-ne, de cuina que han sorgit de Catalunya. Si anem passant imatges, anirem veient com des d'aquesta primera, que és una referència clara en el llibre dels fets de Jaume I, per tant estaríem al segle XIII, poca broma, ja tenim documentats diguem-ne, episodis en els quals la cuina és protagonista. Veiem en aquesta altra imatge una taula medieval recreada, molt senzilla, a nivell del menjar en general era senzill, però com que hi havia aquesta preocupació, en aquest cas, en aquesta imatge que veiem d'Arnau de Vilanova, en el seu tractat de regiment sanitari pels reis de la corona d'Aragó, l'any de 1305, aquí ell ja fa tota una sèrie de recomanacions per precisament menjar d'una manera saludable i tenir uns hàbits, diguéssim, sanitosos, diguéssim, no? És a dir, la reina Blanca, que és una de les nostres grans reines, el va fer traduir immediatament, perquè ell el va fer com un tractat científic. En aquella època, en llengua llatina, era la llengua més freqüent per fer tractats. Però ella va entendre que això era d'interès molt més general, que hi hauria molta població que necessitaria i que li convenia saber totes aquelles recomanacions que feia Arnau de Vilanova. I el va fer traduir l'any 1310. O sigui que és el primer llibre realment que tenim en català dedicat a temes culinaris, entre altres, perquè aquest llibre hi ha moltes altres recomanacions. Però anirem trobant d'una manera recurrent tota aquesta presència tan important de la cuina en moltíssims episodis, podríem dir-ne, històrics, relacionats amb els reis. En aquest cas tenim Pere Terç aquí, la seva dona Elionor de Sicília i la princesa Elionor d'Aragó. I per fer una mica d'esquema, veiem aquesta imatge dels llibres més importants que es van escriure, en aquest cas ja en llengua catalana, des del segle XIV. Tenim el llibre de Saint-Subi, tenim el llibre de Parellar de menjar i tenim el llibre de totes maneres de potatges de menjar. És a dir, tant en l'un com en l'altre com en el tercer, hi ha diverses recomanacions i també hi ha, cosa molt important, tota una sèrie de receptes que es posen a disposició, diguéssim, de qui pugui estar interessat en conèixer-ho. Aquí veiem una edició. Aquí, en aquest cas, en aquests llibres, estem parlant d'abans del descobriment del Nou Món. Per tant, esclar, tots aquests ingredients que ara ens són tan familiars, com deien tomàquet, patates, etc., tot això no hi era. Vull dir, els ingredients eren uns altres diferents, no? Sí. Aquí hi havia tota una altra sèrie d'ingredients i, sobretot, el que hi havia molt interessant, per exemple, en el llibre de Saint-Subi, que és que descriu moltes maneres de cocció. És a dir, com aparellar i cuinar els diversos ingredients, els diversos productes disponibles en aquella època. Aleshores, tenim coses tan curioses com el parbullit que avui en podríem dir l'escaldat. Escolta'm, escalda'm aquesta... Doncs era el parbullit, era un prebullit, per entendre'ns, que això ja ens ve del segle XV, diguem-ne, no? I, per tant, és una cosa molt, molt notòria. Naturalment, després tens els que ja coneixem, els bullits, els estofats, els ofegats, diguem-ne, els fregits, com s'han de fer, no? Amb oli. Aquí tenim un dels grans atractius de la cuina catalana, precisament, és aquest ús
de l'oli en tot el procés de cocció dels aliments, no? Tenim els sofregits, tenim els guisats, els rostits, tot això va sortint en aquest llibre que podríem dir que és gairebé el mestre de totes les cuines, que és aquest llibre de Saint-Subi. Clar, jo no sé... En aquella època, Víctor, ja existien les picades, que són tan importants també. Sí. Ara has tret un tema... Clar, has tret un tema molt interessant. La picada és un element que en tota l'edat mitjana i en la cuina, podríem dir-ne, de l'edat moderna, té una funció específica que és la d'espessir les salses, perquè molta part de la cuina és bullida, és a dir, es fa servir molt doncs, el perol, l'olla i altres instruments d'aquests, en el foc a terra a vegades, la llar de foc, però, clar, naturalment, en molts casos cal espessir, cal enriquir des del punt de vista gustatiu doncs els condiments, el condimentat, i amb això s'hi posa condiments. I la funció aquesta específica de les picades també està recollida en tots aquests llibres i, curiosament, és diferent que avui. Avui, quan ens posem a la cuina i fem una picada, normalment no és tant per espessir com per, diguem-ne, donar-li un major gust, diguem-ne, no? Ressaltar uns gustos determinats. Sí. Hem vist una imatge del llibre de Koch, que era del cuiner del rei de Nàpols, no? Sí, aquest és un altre tema que m'agradaria explicar. Curiosament, per la ditxosa i mal, diguem-ne, girbada historiografia oficial espanyola, tothom es pensa que la cort de Nàpols era una cort castellana, que los reyes de Trastámara, que eren unos castellanos, tot això és mentida. És a dir, el que és evident és que en aquella cort, que era una cort, per dir-ho així, catalaníssima en tots els aspectes, tant de cancelleria com de temes militars, com de temes, diguéssim, de palau, com tot això. I un dels temes que no podia faltar, els temes literaris, evidentment, no? Ja sabem que hi ha grans obres escrites precisament en aquell entorn de la cort de Nàpols, la cort d'Alfons el Magnànim. Doncs bé, el fill d'Alfons el Magnànim, el rei Ferran de Nàpols, no ho confonguem amb el catòlic, però són cosins, Ferran de Nàpols és un rei que té un cuiner que és Robert de Nolla. Aquest Robert de Nolla fa un tractat, que és aquest llibre de Koch, en el qual recull totes les receptes que ell està fent servir en aquesta cort de Nàpols. Aquest llibre, concretament, va ser traduït a diversos idiomes d'una manera gairebé contemporània, és a dir, es tradueix a l'italià, es tradueix al francès, es tradueix al germànic, es traduirà al castellà, evidentment també, i clar, és gairebé la base de tota la cuina europea del Renaixement, no? Per què? Doncs perquè ell té unes virtuts que no tenen altres cultures, és, per exemple, un producte de la màxima qualitat, d'una diversitat i d'una riquesa extraordinària, perquè si tu mires, per exemple, què s'utilitza en la cuina catalana tradicional, veuràs que tens tant verdures com fruites, com carns, com peixos. Les carns inclouen la caça, també, també és un aspecte molt important. Tots aquests materials sempre són de molt bona qualitat perquè estem vivint en un país que, afortunadament, tenim una climatologia, una geografia, unes condicions, diguem-ne, que ens permeten tenir aquests productes d'una manera assequible, de proximitat, podríem dir. Pràcticament la cuina de proximitat, que és la cuina natural, no? Doncs se'ns ha donat sempre en una gran riquesa d'opcions. El mar, tot el que surt del mar, de peixos i marisc, fruits de mar, diguem-ne, n'hi ha tants com vulguis. I, per tant, diguéssim, el fet de poder cuinar sobre aquesta base resultarà un dels elements més importants perquè aquesta cuina vagi avançada a altres cuines. És a dir, servirem nosaltres d'exemple per altres que no tenen tants recursos, però que aprofitaran la sapiència, diguem-ne, la sabidoria que s'ha anat desenvolupant en aquest testimoni que tenim, perquè aquesta és una altra cosa que volia dir. Clar, tothom cuina, tothom ha de menjar i tothom intenta menjar com a mínim una vegada cada dia. Estic parlant de la història. Per tant, hi ha moments en què la humanitat té
autèntiques dificultats per poder-se alimentar. Però tothom intenta, i ho ha de fer perquè si no es mora, alimentar-se el millor possible. Però quin és el tret diferencial? Doncs el tret diferencial és que nosaltres, mentre hem tingut un estat i hem sigut sobirans, hem pogut plasmar en diversos llibres tot allò que nosaltres aportàvem, diguéssim, en la història, en la troncal de la història de la humanitat. I això és el que, per exemple, ens crida molt l'atenció quan mires el segle XVII, per exemple. Dius, coi, si el segle XIII, el XIV, el XV, el XVI, la cuina catalana està tan evolucionada, és tan important, és elogiada i copiada arreu del món. Coi, i al segle XVII què feien els catalans? No, els catalans del segle XVII estan en una decadència absoluta, com aquell qui diu pa i aigua. Mentida podrida. L'únic problema que tenim els catalans és que en l'entrar, diguéssim, en aquest túnel negre que significa l'estat espanyol, versió castellana absolutista, automàticament els llibres desapareixen. Ja no hi ha més llibres. Per què? Perquè, claro, hay que editar en castellano. Llavors, en castellano surten coses, alguna, potser les podem veure en alguna imatge d'aquestes, però, clar, perdem aquell protagonisme, aquella presència que era tan important. Per això, quan en Jaume Fàbrega diu la cuina catalana, ell la reivindica molt, i la relaciona molt també amb la sobirania i amb el poder, diguéssim, de les nacions. Diu, la cuina catalana té dos grans moments brillants, que són aquest moment de la baixa edat mitjana i fins al Renaixement, que són aquests 3 segles que dèiem, 14, 15, 16, però resulta que després sembla com si desaparegués i fa un salt. No trobem, sí que en trobem, n'hi ha tractats, tractadets, llibres de cuina, alguns molt bonics, amb receptes molt boniques, molt elaborades, molt interessants, però dius, que torni a tenir prestigi i que torni a tenir aquesta presència a nivell mundial no és fins al final del segle XX, l'últim terç del segle XX, en el que apareix o reapareix, podríem dir, una generació de grans creadors que, en aquest sentit, poden divulgar, perquè estem en un altre temps en el que la comunicació funciona d'altres maneres i tal, poden divulgar la seva obra i esdevenen, de nou, els grans, diguem-ne, pioners en tècniques i en sabors nous i en coses, diguéssim, absolutament interessants, no? De fet, Víctor, mentre tu anaves parlant i anaves explicant aquests aspectes tan interessants, anaven passant imatges. Ha passat, per exemple, una imatge d'un llibre d'en Jaume Fàbregas, de la cuina del 1714, no? De la cuina d'aquell segle XVIII. I després també hem anat veient imatges d'altres receptaris o altres llibres de cuina ja entrant ja al segle XVIII, segle XIX, no? Sí. Ara aquí tenim una imatge que és molt bonica, que jo l'he posat precisament per avui, perquè a mi em sembla que aquesta imatge ens identifica molt a tots, no? Tots hem sabut i hem vist o hem tingut a casa una cuina econòmica. Però bé, ara mirem-nos bé aquesta imatge, que és el centre de la cuina, és el cor, és la fornal, és aquí on es cou tot, no? Però si ara passem a la següent imatge, veurem com aquesta cuina econòmica tampoc no era la cuina que tenia tothom a casa. Mirem bé aquesta imatge, perquè a mi em transporta directament a la meva infantesa. A casa teníem aquesta instal·lació culinària. És a dir, d'una gran simplicitat, treballàvem amb carbonet, aquí ja es veu el petit fogó de carbonet, diguéssim, i el foc, diguem-ne, sota per poder anar fent la cocció, no? Dius, home, que la nostra cuina sigui tan apreciada, tan saborosa i que tingui tantes possibilitats és no una cosa fàcil. Vull dir, tothom s'ho ha hagut d'anar espavilant, no?, per fer-ho. Una de les coses molt importants per poder realment disposar d'aquesta bona cuina la tenim en aquests llibres, per exemple, aquest que es diu La cuina catalana, d'en Josep Conill de Bosch, de l'any 1907. Un bon nom, aquest senyor. El nom és molt divertit. Tenia un nom adequat. Sí, el nom és molt divertit. I el receptari aquest és molt, molt interessant, perquè són, diguem-ne, receptes molt reals, molt de cuina de casa. No és allò de cuina de palau,
o de cuina de festa major, o de cuina, diguem-ne, aristocràtica. No, són veritablement receptes que les pots fer doncs, a casa. No? Aquí tenim, ara mateix, per exemple, en aquesta imatge, dos notícies molt, molt interessants en aquest itinerari que estem fent per la cuina catalana. Un és el cas de l'Ignasi Domènech, un cuiner notabilíssim de finals del segle XIX, començaments del XX, ja el podríem posar dintre del XX. Aquest Ignasi Domènech va fer molts llibres de cuina. Aquest, La Teca, jo crec que és un dels més coneguts i que ha tingut una major influència en el cuinar, diguéssim, de cada dia, no? De les cases. Tenim el Néstor Luján, que és una altra persona, que és aquesta imatge del costat, en la que podem apreciar també com ell s'ha preocupat, ha estudiat la cuina, en aquest cas 20 segles de cuina a la ciutat de Barcelona, que evidentment es desenvolupa per raons molt diverses. Una és la que dèiem, no? Els productes base, que són assequibles, són abundosos, són molt diversos, són saborosos i per tant et permeten desplegar un gran receptari, no? Per exemple, aquí, el mateix Domènech, aquí tenim dos llibres d'ell també molt interessants, les llaminadures, un altre aspecte fonamental de la cuina, no? El dolç, una vegada que jo he estat per Itàlia, que també són gent que estima molt la cuina, doncs allò que quan et ve el cambrer a anunciar les postres, t'ho diu amb cara de gran satisfacció, il dolce, no? És a dir, és un moment important de l'àpat, il dolce. Doncs bé, doncs el dolç, però també al costat hi havia un llibre molt interessant que era precisament el llibre de la cuina dels excursionistes. És a dir, és una altra qüestió. Sí, una altra qüestió curiosa, no? Aquí tenim dos exemples més que hem vist, que és el llibre de l'any 45, Sabores, que és el llibre, aquests dos, per exemple, també molt interessants, la cuina medieval d'en Fàbrega. Fàbrega reivindica constantment, jo li tinc una devoció, diguéssim, Jaume Fàbrega, perquè ell reclama l'atenció cap a la nostra cuina tradicional, per això, perquè té unes arrels molt ben plantades en el més antic, no? La cuina de les àvies, aquí tindríem un altre dels exemples aquests, i en general, podríem dir, les grans, com deies tu en la presentació, els grans escriptors d'aquest país han tingut cura sempre de remarcar aquesta importància de la cuina, no? A part dels autors que són específicament o cuiners o diguem-ne, especialistes en tema culinari, no? No ens els acabaríem, els llibres que hi ha editats, sobretot ara a l'època, diguem-ne, contemporània. És molt impressionant. I després hauríem de passar, per exemple, a un altre dels aspectes que jo crec que també són essencials per poder entendre el per què és tan rica aquesta cuina catalana, que és el tema de les fondes. La fonda, que és allò que en deien una parada i fonda, és a dir, on es podia parar a menjar i a dormir, aquí tenim ara una imatge de la senyera, diguem-ne. És històrica, aquesta, històrica. Aquesta és absolutament històrica perquè la família Parellada és la família més antiga d'aquest país, regentant el mateix establiment, és a dir, des del segle XVIII, des del 1714 concretament, que se sàpiga, que estigui documentat, segurament és més antic, però que estigui documentat. Aquí tenim una família que ha fet de la fonda una autèntica institució de saviesa i de cultura universal. El menjar doncs, a la fonda, si és a Europa o a totes les fondes del país, que encara se'n conserven una bona colla d'aquesta època, indica, per exemple, un país en el que hi havia una gran quantitat d'activitats econòmiques que es basaven en la producció i en la distribució, és a dir, la fabricació i el comerç, perquè hi havia gent que voltaven, anaven amunt i avall, i per tant, per això existia aquesta xarxa de fondes. Les fondes han sigut, podríem dir, el bastió on la cuina catalana tradicional s'ha conservat amb més, diguem-ne, força, no? Estem pràcticament fora de temps. Víctor, alguna cosa que calgui remarcar així per anar diguem-ne, acabant?
Estem fent allò de l'impossible, No, ja sabem que sempre ens passa el mateix, però ho fem amb molt de goig. I aquí veiem, per exemple, tota una sèrie de fires. Aquesta és una altra de les qüestions que potser més modernament, però que han sigut també una molt bona base per poder donar a conèixer i fer assequible els millors productes que aquesta terra és capaç de produir, tant amb aviram com amb bestiar estabulat o de pastura, amb fruites i verdures, amb tot això. I no cal dir-ho, hi ha una peça clau en el nostre país, i això ho notes quan vas a altres països molt clarament, que són aquests mercats en els que, evidentment, tu tens una oferta molt àmplia de tot això que et servirà després per enfrontar-te en els fogons amb la recepta o l'àpat de cada dia. I grans mestres. No podem oblidar aquests grans mestres. Aquí tenim la Carme Ruscalleda amb el seu caneló al revés. És un caneló en el que la carn va per fora i la pasta va per dins, o la Ferran Adrià. He volgut posar un exemple de canelons perquè jo crec que és una de les coses, diguem-ne, més colossals de la cuina catalana. Aquí tenim uns canelons de l'Adrià, del Ferran Adrià, aquí tenim els germans Arroca, i crec jo que per acabar, pràcticament, tenim una altra imatge que és la d'un gran mestre, Carles Gaig, amb dos canelons que són dos autèntiques obres d'art, que són els canelons, sobretot, diguéssim, els de tòfona, i els altres, que són els clàssics. Realment molt impressionant. I el darrer obsequi pel programa d'avui, que és de Josep Lladonosa, una altra fita, diguéssim, absolutament incontornable, que dirien els francesos, amb el seu, en aquest cas ens oferia un menú medieval molt, molt bo, aquest potatge, diguéssim, de cebollera, no? En fi, Víctor, ho haurem de deixar aquí. A mi m'ha entrat gana ja, vull dir, em sembla que m'aniré... Però jo perquè havia dinat, És que ja havia dinat, però en tot cas... Crec que una de les persones que hauríem de mirar de convidar algun dia és en Jaume Fàbrega, que seria també segurament un programa molt interessant, no? Seguríssim. Ho intentarem. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Víctor. Gràcies també als nostres companys que estan als estudis ETV intentant que aquest programa surti el millor possible. Gràcies a tots ells. A nosaltres la frase de la setmana, en aquest cas del polímata Benjamin Franklin. Té una mica de relació amb el programa d'avui, no amb el menjar, sinó amb la beguda, perquè en Franklin deia: al vi hi ha saviesa, a la cervesa hi ha força i a l'aigua hi ha bacteris. Marxem, com sempre, amb el pensament posat en tota la nostra gent, els que pateixen repressió, presó i exili. Els volem lliures i els volem a casa. Us esperem la setmana que ve, aquí, per descobrir plegats una nova clau de la nostra història. Cuideu-vos molt i fins aviat.